Hola, guapíssims! Recordeu la fil numèric del 0 al 40 o la taula de l'1 al 100 que hem estat utilitzant a primer i a segon? Ens han ajudat a comptar endavant i endarrere, a fer salts, a sumar i a restar. En definitiva, ens han ajudat a assolir la numeració. Doncs ara us hem preparat la taula de l'1 al 1000. En ella hi trobareu tots els nombres, des de l'1 fins al 1000, amb les unitats marcades en blau, les desenes en vermell i les centenes en verd. Esperem que us ajudi a fer un pas endavant en la numeració. Aquesta taula està dividida en 5 parts. A la primera hi trobareu tots els nombres des de l'1 fins al 200. Potser amb aquesta ja en tindrem prou, perquè després la numeració va repetint el mateix patró. Si en tens prou amb aquesta, no cal que te les imprimeixis totes. Aquest és el segon full. Conté tots els nombres des del 201 fins al 400. Després, el tercer, del 401 fins al 600. A continuació, tenim el quart, que va del 601 fins al 800. I per acabar, aquí tens l'últim full. Esperem i desitgem que aquesta taula t'ajudi a fer un pas endavant en el coneixement de la numeració. Fins aviat!